Hola, soc Núria, la teua professora de català. Primer de tot, vull dir-te que el vídeo té subtítols en anglès i en castellà. Si penses que et poden ajudar, activa'ls. Ara sí, podem començar amb el vídeo d'avui en què parlarem de presentacions quan coneixem una persona. Què aprendrem? Dues coses molt importants en el nivell inicial. Aprendrem a donar informació bàsica sobre nosaltres i també aprendrem a preguntar informació bàsica sobre les altres persones. D'esta manera podrem tenir una conversa bàsica quan coneixem algú. Començaré llegint un diàleg. Després l'analitzaré perquè aprengues diferents expressions i paraules que podem utilitzar en aquell context. Som-hi! Llegixo el diàleg en veu alta. No patisques si no l'entens del tot, perquè després veurem pas a pas com pots fer les preguntes i com les pots respondre. Un noi i una noia es troben en un parc. Comença parlant el noi. Hola, com et dius? Em dic Emma. Quants anys tens? Tinc 26 anys. D'on ets? Soc de Noruega. On vius? Visc a Barcelona. A què et dediques? Soc arquitecte. Quan coneixes algú, pots fer-li diverses preguntes bàsiques sobre el seu nom, l'edat que té, el país de procedència, el lloc on viu i la seva professió. Què et pareix si desgranem el diàleg i veiem més maneres de dir el mateix en català? Per cert, sovint quan coneixem algú comencem amb una fórmula de salutació, com ara hola, com hem vist al diàleg. En este vídeo ens centrarem en les presentacions, però tinc un vídeo dedicat exclusivament a les expressions per saludar i acomiadar-nos en català. Te'l deixo a la descripció perquè el pugues mirar després. Bé, comencem pel nom. Al diàleg, el noi i la noia es trobaven en un parc. Ell preguntava, «Hola, com et dius?» I la noia responia, «Em dic Emma». Per preguntar el nom a algú o dir-li el teu nom, pots fer servir aquestes frases de la pantalla. A l'esquerra et dono la pregunta i a la dreta la resposta. Pregunta. Com et dius? Resposta. Em dic Laura. També tens una frase alternativa que vol dir el mateix. El meu nom és Laura. Una altra manera que et servirà per presentar-te és fer servir el verb ser. Soc la Laura. I si una vegada has dit el teu nom vols saber el de l'altra persona, li pots preguntar «I tu?» Ara vegem l'edat. El noi del diàleg preguntava «Quants anys tens?» I la noia responia «Tinc 26 anys». Per preguntar l'edat d'algú i dir-li quants anys tens, pots fer servir exactament les mateixes frases que has vist al diàleg. Repassem-les. Pregunta. Quants anys tens? Resposta. Tinc 35 anys. Quan has dit a algú la teua edat, si vols saber la de l'altra persona, li pots preguntar «I tu?» com has fet abans amb el nom. Per cert, tinc un vídeo dels números que pots repassar per aprendre a dir la teua edat, el teu número de telèfon o el número del carrer on vius, entre d'altres. Et deixaré l'enllaç a la descripció. Bé, ja hem vist el nom i l'edat. Ara parlem del país d'origen, la nacionalitat i el lloc de residència. Els protagonistes del diàleg deien això. D'on ets? Soc de Noruega. On vius? Visc a Barcelona. És a dir, parlaven del país d'origen i del lloc de residència actual. Quines frases pots fer servir? Te les mostro a la pantalla. Pregunta. D'on ets?
Esta és la manera de preguntar més general i pots respondre amb la ciutat, el país o la nacionalitat. Per exemple, aquí tens algunes respostes possibles. Soc de París, França. Respons amb el nom de la ciutat i del país. O soc francesa, si prefereixes dir la teua nacionalitat. Si vols ser més específic, també pots preguntar de quina ciutat ets? O de quin país ets? I respondre la meva ciutat és Atenes o el meu país és Grècia. La pregunta "i tu?", com has vist abans, et servirà per preguntar el mateix a l'altra persona sense repetir la pregunta completa. Bé, continuem. Si vols saber on viu aquella persona en l'actualitat, li pots preguntar "on vius?" I la persona et pot respondre "visc a Tarragona", per exemple. Fins aquí bé? Doncs vegem l'última part sobre la professió, és a dir, quina feina fa aquella persona. Al diàleg, els protagonistes deien "a què et dediques?", preguntava un. "Soc arquitecte", responia l'altre. Hi ha diverses maneres per preguntar a algú sobre la seva feina o professió. Pots dir "a què et dediques?", com hem vist al diàleg. Una alternativa és "de què treballes?". Per respondre la pregunta, també tens diverses opcions. Una opció és fer servir el verb ser seguit de la professió. Soc metge, soc electricista, soc estudiant, per posar-te alguns exemples. També pots ampliar la informació afegint el lloc on treballes. Soc cuiner en un restaurant. A banda del verb ser, en la resposta també pots utilitzar els verbs que has vist a les preguntes, dedicar-se i treballar. Per exemple, em dedico a l'agricultura o treballo de secretària. I per preguntar el mateix a l'altre, et serveix la breu pregunta "i tu?". Molt bé, ja has vist com pots demanar i donar informació personal bàsica en el context d'un diàleg. Ara vull aprofitar tot això que acabes d'aprendre per crear una presentació sobre qui ets, unint diferents frases. Presentar-te és una tasca que et serà molt útil tant en la vida diària com en un examen de nivell inicial de català. Som-hi? Ara em presento jo i després vull que et presentes tu, d'acord? Hola, soc la Núria i tinc 37 anys. Soc d'Ulldecona i visc a Barcelona. Soc traductora. Ara et toca a tu. Et donaré 10 segons perquè et presentes i, quan acabes, mira la llista de reproducció de català inicial per continuar aprenent català des de zero. Fins al pròxim vídeo!